Oliva constituéis el primer consell de la infància. Aumenten els casos de violència de gènere entre els joves a Gandia. A propòsit de la celebració del Dia Mundial de la Infància, a Oliva es presentava avui el Consell i l'Escola d'Infància i Adolescència. És la primera vegada que es du a terme este projecte en el municipi i l'objectiu és que els xiquets, xiquetes i adolescents tinguin la potestat de fer públiques les seues idees, inquietuds i propostes. Avui celebrem un avanç significatiu en la promoció i en la defensa dels drets de la infància a Oliva, amb un projecte que posa en el centre els veritables protagonistes, que sou tots vosaltres, els xiquets, les xiquetes i els adolescents. El Consell Local d'Infància i Adolescència és un espai fonamental on els nostres joves podran expressar les seues idees, inquietuds i propostes per a millorar la nostra ciutat. Este Consell no sols serveix per a escoltar les seues veus, sinó per a garantir la seva participació activa en les decisions que els afecten, fent d'Oliva una ciutat més inclusiva i respectuosa amb els seus drets. El Consell i l'Escola d'Infància i Adolescència es compon de tres pilars fonamentals. Per un costat, la creació d'un Consell d'Infància i Adolescència, en què els xiquets, xiquetes i adolescents podran prendre les seues pròpies decisions en qüestions que els afectin. El segon punt seran els tallers que es realitzaran als centres educatius, en els quals ells i elles tindran veu i vot. I per últim, es durà a terme una formació i conscienciació dels drets dels més menuts. A més, la participació s'obri a tots els infants i adolescents en edat escolar que visquen a Oliva. En aquest Consell volem garantir que tots els centres educatius estiguin representats, però també no volem oblidar-nos d'aquests xiquets i xiquetes empadronats en la nostra ciutat que per algun motiu no poden acudir a un centre escolar en la nostra localitat, per exemple, un xiquet o una xiqueta amb alguna discapacitat que vagi a un col·le especial. Com sabem, al nostre municipi no hi ha, entonces tenen que anar a un altre poble. Per això jo vos animo, a vosaltres que esteu ací i sou els primers en conèixer aquesta iniciativa, que si teniu algun amiguet o amigueta que viu en Oliva però no va al col·le ací, que li pugueu parlar d'aquest Consell de la Infància per a que també pues, ho pugueu comentar als seus pares, abuelos, tios, cosins més majors i així que també puguen inscriure's perquè també volem afavorir la seva participació. El pròxim 25 de novembre se celebra el Dia Internacional contra la Violència de Gènere i enguany Gandia ha preparat una programació sota el lema Trenca el silenci. A través de diverses activitats, exposicions i altres punts de la programació es pretén conscienciar a la ciutadania de la importància de denunciar i demanar ajuda en casos de violència. Des del Departament d'Igualtat del Consistori recorden que compten amb recursos amb els quals poden assessorar i acompanyar a les víctimes que, per cert, detecten que cada vegada són més joves. El que volem és que les persones que pateixen i que estiguen sofrint, que puguen dir hasta sí, i si n'hi ha amigues, veïns, que també puguen dir estem ajudant-te i trenca el silenci i hasta sí que n'hi hagi la violència que estan patint les dones. Des del Departament d'Igualtat de Gandia posen el focus en les noves tecnologies com una de les causes de l'augment d'esta violència entre els més joves. El tema dels mòbils, dels videojocs, d'algunes sèries i pel·lícules de televisió va un poc en contra de la nostra lluita diària. Tot i que la commemoració del Dia Internacional contra la Violència de Gènere serà el proper dilluns, part de la programació ja ha començat a desenvolupar-se, com és el cas de l'exposició de treballs manuals elaborada per l'alumnat d'Una Inclusió, que també es construeix sota el lema de Trenca el silenci. Gandia compta ja amb el Pla Director del Barranc de Beniopa, un document de futur donat que inclou un conjunt d'accions des de la part alta, en Borrell, fins a la desembocadura, on passa a dir-se Barranc de Sant Nicolau. El Pla Director estableix que a partir d'un espai que es troba en l'actualitat degradat i és marginal, es passa a un paisatge de gran valor i integrat en el territori. Encara que sense entrar en massa detalls, el director general de Medi Natural de Gandia, Daniel Muñoz, ha esbossat algunes de les actuacions a llarg termini que es donaran a conèixer este dilluns, a les 19 hores, a la Casa de la Marquesa. Entre elles, el convertir un llit encaixonat de formigó, quan passa per Beniopo i Santana, en un espai amb una millor visió paisatgística.
renaturalització, perquè sabeu que tot que està és un espai que està molt degradat, tant en la part baixa com en la part alta està envaït de vegetació que és exòtica, per tant tenim que recuperar la vegetació de ribera que pertoca, i després en el casc urbà pues, el tenim encaixonat, i no paisatgísticament, doncs això no mola gens, no? I està molt bé planificar les voreres al costat del barranc, que n'hi ha escarbrat, a lo millor podem fer alguna actuació que paisatgísticament millori aquest caixó gris que n'hi ha. En definitiva, es tracta de millorar la trama actual, per al que s'ha demanat l'opinió ciutadana. I tots han coincidit que el barranc de Beniapa està degradat i infrautilitzat, per la qual cosa es treballarà a recuperar la biodiversitat i donar-li una major utilitat pública. Sí que n'hi ha una cosa, diguem, que tot el món compartix, que és que el barranc està degradat, que n'hi ha una degradació i que no està com infrautilitzat. No? És un espai que podria ser molt millor de lo que és, que podria tindre un millor manteniment, que podria tindre un millor ús per part de ciutadans, i per tant ahir ens anem a centrar molt, no? En donar-li, en millorar-lo, en lo que significa la biodiversitat del barranc, el seu paisatgisme i la seva utilitat pública. Ja els hem parlat del mal estat en el qual ha quedat la platja de la Goleta, que de nou ha sigut engolida per la mar. Avui hem conegut la història de Sergio Altur, propietari d'un xalet que ha quedat literalment envoltat per l'aigua. Altur es queixa de com ha evolucionat l'aspecte de la platja amb els anys. Recorda que fa anys es va arribar a programar fins i tot la construcció d'un passeig marítim que ara seria impossible. Jo quan era xicotiu, que vivíem així al costat, així estava projectat un passeig davant de l'arena. Juguem a l'arena, juguem a pilota, juguem a tot. Un dia no se pot ni baixar. O sigui, tenim un problema tremendo per la regressió de la platja. Aquest veí atribueix la regressió de la platja a l'ampliació del port de Cullera. Nosaltres el que veiem és que Cullera van ampliant el riu, van ampliant el tema del port i demés per la zona pesquera, que me pareix genial, i a nosaltres ens afecta un muntó. El tema és que així tenim que viure tots, no podem hi haure veïns de primera i veïns de segona. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. L'equip sub-16 femení del Club Atletisme Safortell ha fet història este diumenge al proclamar-se campiones d'Espanya de cross per clubs, prova disputada en el conjunt arqueològic d'Itàlica ubicat en Santi Ponce, a Sevilla. Un total de 397 atletes de 50 clubs prengueren part de la cursa cadet femenina sobre una distància de 2.258 metres. L'actual subcampiona d'Espanya de 3.000 metres llisos en pista, Juna Villar, va liderar a l'equip amb la seva sisena posició general. Daniela García, actual campiona d'Espanya de 1.500 metres obstacles, va entrar en la 18a posició, seguida de la Ballera, Àngels Fernando en la posició número 22 i també Laia Donet de Tavernes de la Valldigna en la posició número 37. Completaren en l'equip cadet Mar Solanes en el lloc 47 i Àngela Oliver en el 155. En conjunt, les xiques sumaren 83 punts, 5 menys que el Futbol Club Barcelona a 88, que va ser segona classificada, i va completar el pòdium l'Atlètica Lucense amb 109 punts. En els més de 40 anys d'història del Club Atletisme Safortellica, mai havia aconseguit pujar-se a un podi en un campionat d'Espanya de cross per clubs, i en esta ocasió les xiques cadets ho han fet a lo gran, alçant-se amb el títol de campiones. Excel·lent actuació d'estes atletes, on tres d'elles, Juna, Àngels i Laia, estan preparades per Pau Roig, Daniela per Andrés Denia, Mar per Carlos Ferrando i Àngela per Vicent Torres. També el Club Atletisme Safortell ha aconseguit este cap de setmana complir amb la festa de les empreses en la 5a edició de la cursa de les empreses a SIC, que tenia lloc des de les 9:30 del matí, sobretot en la barriada de Corea, i fent còmplice a totes les empreses, totes les botigues de la barriada de Corea. Una festa de l'esport amb al voltant de 2.500 participants, d'al voltant de 100 empreses diferents que van viure en esta cursa de les empreses un dia molt festiu, de molta germanor entre treballadors i treballadores, i també una festa final organitzada pel propi club, el Safortellica, amb un esmorzar popular que portava a terme també la Falla Màrtirs per a que fora molt més fàcil per a totes i tots. Al cap i a la fi, una festa completa que es va viure durant tot el matí del diumenge i que, com sempre, va ser tot un èxit per al Club Atletisme Safortellica.
Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, han patrocinat els esports.